benvinguts a aquest acte organitzat a taules lletjans amb l'oficialitat de l'Occità de Catalunya. És evident que ara som dins un moment clau per Catalunya i l'Aran, per a qual volem parlar també de relacions de les dues nacions, Catalunya i l'Occitània, dins la futura República de Catalunya, o millor encara, dins la futura República de Catalunya i l'Aran. Fa molt de goig veure una sala plena per parlar d'un tema que molt sovint molts han considerat que estava massa amagat i massa menys tingut en el nostre país, com és l'existència de dues realitats nacionals, en aquest cas en el territori del Principat. La xerrada d'avui, o el debat d'avui, està organitzat tenint en compte dues fites. Una primera, que és 10 anys de la normalització o de l'oficialitat de l'occità a tot Catalunya, 10 anys que tenen un balanç agredolç, però en tot cas ja el faran els nostres convidats, en el qual jo crec que tots estarem d'acord en que es podria haver fet molt més del que s'ha fet. Però també volem parlar en un moment especialment sensible, com és el procés d'independència que estem vivint, de la possible relació, del possible debat, de la possible forma de relació que pot haver entre l'Aran i Catalunya una volta la República Catalana sigui proclamada, siguin proclamades les dues repúbliques, o ja volem el que el destí ens depara. És evident que la major part de les forces polítiques partidaris de la independència de Catalunya, per no dir totes, reconeixen de forma indiscutible el dret d'autodeterminació del poble occità de l'Aran. Crec que això està fora de tot dubte, però això no pot ser només una figura retòrica, no pot ser només una declaració que no tinga conseqüències i que no comporti decisions, en tot cas, de tot això en parlarem. Com vostès saben, aquest acte està organitzat per presentar i parlar a partir d'això del document que el Cercle de Germanament Occitano Català, el CAOC, ha preparat, que fa precisament balanç d'aquestes dues qüestions. Per tant, en un primer moment explicarà tot el que farem, així ja anirem super ràpid. En un primer moment, en Marcel Gilbau presentarà aquest document i les principals conclusions que tindrà, i després n'hi haurà una micro taula rodona, perquè el temps haurà de ser forçosament curt, amb la qual Miquel Estruve parlarà en nom de l'Assemblea Nacional Catalana, Josep Lluís Sans, que com tots sabeu és el president de l'Institut d'Estudis Aranesi, i l'Òscar Escudero de la Plataforma per la Llengua. Obrirem un torn de debat que, si us he de dir la veritat, no em prepararem això, diem, com que hi haurà poca gent, serà fàcil de manejar. Bé, ja ens apanyarem, ja farem el que podrem, i al final la presidenta del CAOC, la senyora Núria Ontiveros, tancarà l'acte. Intentarem fer-ho ben fet i tant d'ordenar com sigui possible, per tant, passar-los i vols començar tu. Bé, moltes gràcies, Vicent. En primer lloc, en nom del CAOC, deixeu-me saludar les autoritats avui presents aquí, diputades del Parlament de Catalunya, membres del govern, consellers d'organismes públics, moltes gràcies. Deixeu-me començar amb un vídeo que ha elaborat l'equip del CAOC, que dura 4 minuts només i que pensem que pot ser il·lustratiu del moment que vivim. Sabies un país a mi, no m'hi fronxer, i l'univers expandís l'una eufòrica. Són tres llengües artificials, totes les que es puguin ser, que són per la història. La situació de l'occità de l'estat francès és verdaderament la situació d'una llengua minoritzada, per parlar escalant. És a dir, que hi ha pas cap de reconeixença oficial, que és una llengua que tothom s'ha dit que és pas una llengua vertadera, i fins al final no és suficient pas de l'imatge d'un patuès, és a dir, d'una llengua que és pas una llengua vertadera. Bé, sé que vam fer fa poc
França, com si diguéssim, per saber el nom de la comarca, i han posat solament occità i no estan conformes, volen que sigui occità a Catalunya. Vull dir, la lenta de la Constitució de les llengües de França, també de president Sarkozy, que sa que era l'estudio nacional, és una pausa entre les llengües de França, mais il a scoupé un petit document d'entrer dans la Constitution, mentre que l'entrée d'autres présidents qui sont a priori favorables à la langue de France, à la langue minoritaire, n'ont pas forcément amélioré, en que sans la Constitution, mais pas en cause. El que hi ha també és la garantia clara dels drets lingüístics de tots els ciutadans que l'utilitzen per fer-la servir en el marc de l'àmbit oficial. Osco per Catalunya, dumage que per l'occità hi ha pas de reconeixer o encavo, i s'habitua, se pot fer pensar la vaig reconeixer de l'occità en França, s'habitua. I de fet el català crec que és una evolució de tots aquests tipus de llengua. Que aquesta llengua no només és una llengua de Catalunya, sinó que la compartim amb la meitat de l'estat francès i amb les balades occitanes del Piemont i fins i tot una mena de l'Alguer que hi ha al sud d'Itàlia. Vull dir que és una llengua no només de Catalunya, sinó com el català és una llengua d'altres punts, doncs l'occità també és una llengua que compartim amb altres ciutadans europeus i una llengua que a més ens atansa els nostres orígens de la nostra poesia, que ens atansa, per tant, també el nostre creixement com a llengua i com a cultura. Això és el que el sistema educatiu ha de saber explicar. Però jo entenc la llengua com una expressió de la cultura i com, evidentment, un patrimoni fonamental que tenim. Per tant, tot allò que siguin llengües és una cosa que no podem perdre. Per tant, hem de garantir que aquest occità tingui una presència adequada per, si més no, garantir-ne aquesta continuïtat històrica i que esdevingui una llengua que tothom tingui el dret de conèixer-lo i el dret de poder-lo usar en tots els àmbits, com a mínim, de la Vall d'Aran. I tant de bo, i de mica en mica, a la resta d'àmbits formals del conjunt del país. I per això coses simbòliques, si voleu, però que hi hagi diputats que puguin parlar amb occità en el Parlament de Catalunya, té un alt valor simbòlic d'autoestima dels parlants aranesos, però també per visualitzar la presència d'aquesta llengua oficial en el conjunt de Catalunya. Ha sigut un pas a pas i aquests 10 últims anys jo crec que han sigut uns passos més grans. Ja sabies un país que és perdut i t'espero si existis pas en l'or de sur la terra o en gent. Molt bé. Doncs en Vicent ho ha resumit molt bé. L'acte d'avui vol en primer lloc commemorar, recordar que fa 10 anys que la llengua occitana és oficial a tot Catalunya i la manera que el CAOC ha trobat per fer això, ho deia molt bé en Vicent, és elaborar un document a través també d'aportacions de fins a 30 experts del món acadèmic, universitari, polític, dels mitjans de comunicació. I aquest document, que el podeu trobar aquí, hi ha alguns exemplars impresos, si no, a la pàgina web del CAOC hi és i el podeu descarregar, és aquest d'aquí. És un document que es divideix en 3 grans parts. La primera part és d'anàlisi de què han representat aquests 10 anys d'oficialitat. La segona part és les propostes de millora per avançar en aquesta oficialitat de l'occità. I la tercera part, que l'anunciava també, em sembla molt bé, és per abordar el debat de l'occità, i per tant, l'Occitània i l'Aran, dins la futura República Catalana. Jo ho faré molt breu perquè el més important d'avui és que debatem aquesta taula i debatem tots plegats els que som en aquesta sala. Però a grans trets, jo diria que pel que fa al primer bloc d'anàlisi dels 10 anys, fa 10 anys que tenim l'Occità oficial, fa 6 anys que tenim llei de l'Occità i demà passat farà 6 anys que el mestre dels mestres, Joan Solà, ens va deixar i ell, una de les coses que sempre deia, i cito textualment, ell deia: només es fan grans coses o coses dignes de les persones que som quan s'apunta molt amunt, quan es té una gran ambició.
Jo diria que aquesta frase de Joan Solà descriu molt bé l'esperit de fa 10 anys quan es va decidir i es va arribar a l'acord d'oficialitzar l'occità a tot Catalunya, i també descriu molt bé l'esperit de fa 6 anys de quan el Parlament de Catalunya va aprovar la llei de l'occità aranès a l'Aran, no? A partir d'aquí, i això ho trobareu també en el document, el balanç comença a ser una mica més pobre. Sí que hi ha hagut el decret de creació de l'Institut d'Estudis Aranesos pròpiament com a ens acadèmic, hi han hagut algunes actuacions, això insisteixo, ho trobareu en el document, actuacions la majoria de les quals ja venien d'abans de la llei de l'Occità, no? Com la mostra de cinema occità, etc. La segona part del document és, molt bé, som aquí, però hi ha solucions. Hi ha solucions amb independència de la independència. En l'apartat de solucions hem trobat la millor manera de descriure-ho seria fent-hi tres blocs. Bloc 1, bloc 2, bloc 3. El primer bloc, i molt resumidament, mesures immediates. Doncs, per exemple, que l'occità gaudeixi d'un pressupost ad hoc a una llengua oficial, no? I que per tant des dels poders públics de la Generalitat de Catalunya es destinin els recursos necessaris. Nosaltres parlem del 5%, l'equivalent del 5% del pressupost global de política lingüística. Si ens féssim la pregunta de quants recursos ha de destinar un país a la seva llengua minoritzada, doncs segurament en xifres absolutes seria difícil, però en xifres relatives jo crec que és més fàcil, no? També hi ha d'altres mesures que són més de caire simbòlic, que a més estan molt ben detallades, mesures del tipus doncs, que els missatges institucionals del president de la Generalitat o del president del Parlament incloguin una part en occità, que les xarxes socials d'aquestes institucions també incloguin missatges en occità per tot Catalunya, que el síndic d'Aran un cop l'any pugui realitzar un missatge institucional per a tot el país, i després també hi ha mesures directes i concretes, com per exemple l'aplicació real de l'article 6 de la llei pel que fa a l'atenció oral i escrita, que avui no és possible, només cal que ho proveu trucant al 012 i dient si us poden atendre en occità. I aquest bloc 2, s'entenen que són mesures més a mitjà termini, entre les quals doncs, hi ha doncs, poder crear una direcció general, per exemple, pròpia pel desenvolupament de l'oficialitat de l'occità, que es creïn quotes culturals que no només siguin quotes en el sentit actual, per exemple, no? de l'ISEC, que permet crear projectes en occità, sinó que sigui una actitud no passiva sinó activa, és a dir, que la Generalitat activament promogui projectes culturals en occità. Que els estudis de l'occità arribin al conjunt d'universitats de Catalunya, especialment a les universitats de la capital del país. Treballar la projecció exterior, com molt bé marca la llei, a través de l'Institut Ramon Llull i d'altres organismes, etc. I el tercer bloc, que encara és més termini, és, doncs, per exemple, entre d'altres, ja fer una veritable política de mitjans de comunicació en llengua occitana, o desenvolupar el que deia en Pere Maians aquí, l'article 13.2 de la llei, és a dir, que l'occità entri, la realitat d'Aran, la realitat cultural i lingüística d'Aran i d'Occitània entri dins del currículum de l'educació obligatòria de Catalunya, entre d'altres. Tot això el que considero és que seria normal és que el gener del 2020, que és, si hagués començat una legislatura normal el 2016, seria una legislatura, doncs que al gener del 2020 tot això pogués ser fet, no? Finalment, hi ha la part que de moment sembla la més suculent pels mitjans de comunicació, que és la part de l'occità Aran a la nova república. I aquí, el primer que hem de dir des del COOC és que, en primer lloc, sobretot, Aran serà el que vulguin els aranesos. I això no només no ho hem qüestionat mai, sinó que això ja és així perquè els poders de Catalunya i en primer lloc la seva màxima autoritat, que és el president de la Generalitat de Catalunya, fins i tot fa poques setmanes, ja ho va ell dir a Madrid. És a dir, no és que... És evident que els aranesos seran el que ells vulguin. Ara bé,
Una cosa és que ells siguin el que ells vulguin i una altra és que nosaltres també podem fer propostes. I quan dic nosaltres vol dir el COC, però vol dir també el conjunt del poble català. Perquè estic segur que els aranesos respondran d'una manera o d'una altra també en funció de les propostes que hi hagi sobre la taula. I en aquest sentit, i des de l'absoluta modèstia, el COC fem una proposta amb l'objectiu, sobretot, d'obrir el debat. I la proposta parteix d'una realitat, i és que l'any passat el Parlament de Catalunya va aprovar la Llei d'Aran, que en el seu article 1 defineix l'Aran com una realitat nacional occitana. Una llei que ningú, que cap govern espanyol de moment ha portat al Constitucional i que sembla que no es portarà al Constitucional. Per tant, si la Llei d'Aran, en el seu article 1, una llei d'un Parlament autonòmic de la monarquia, d'un estat, que és la monarquia espanyola, defineix l'Aran com una realitat nacional occitana, la República Catalana, això ho haurà de traduir d'alguna manera, entenem nosaltres. I per nosaltres, la manera més lògica, entenem, de traduir-ho és a través d'una república confederal on hi hagi dos estats, Catalunya, Aran, confederats, on a l'Aran, a l'estat d'Aran, entenem que el més normal seria que l'occità fos la llengua d'estat, a Catalunya, en el cas del català, sense que això vulgui dir que no reconeguem drets lingüístics a d'altres comunitats, que quedi molt clar. I que, per tant, les llengües de la Confederació siguin l'occità i el català d'igual a igual. I que, per tant, Aran i Catalunya, l'estat d'Aran i l'estat de Catalunya, puguin parlar d'una manera bilateral d'igual a igual. A partir d'aquí, el debat és obert i jo dono la paraula, torno la paraula al moderador i que comenci el debat. Gràcies. Ja veig que no anem per l'ordre alfabètic. Vinc il·lustres membres del públic, amics. Vinc aquí, diguéssim, falsament. L'organització havia convidat en Jordi Sánchez, el president de l'Assemblea Nacional Catalana, i crec que hauria estat molt bé que hagués pogut venir. Però per la situació especial que comencem a viure en el país, el president de l'Assemblea Nacional Catalana jo crec que pràcticament no pot omplir l'agenda, l'ha de deixar oberta sempre perquè cada dia hi ha novetats i va ser, em sembla que diumenge o dissabte, que em va trucar per demanar si podia venir. Per tant, vinc, diguéssim, per delegació de Jordi Sánchez, molt de gust per saludar-vos. L'altra cosa que vol dir abans d'entrar en matèria és que l'Assemblea no és una organització dedicada al foment o a la defensa de les llengües. Nosaltres tenim un únic objectiu, com sabeu els membres i espero que tota la resta del públic, que és aconseguir la independència per al nostre país, pel nostre poble, i acte seguit desapareixen. És a dir, els estatuts no preveuen una continuïtat de l'Assemblea Nacional Catalana més enllà de l'assoliment de la independència. Per tant, tenim un paper una mica diferent avui respecte a les altres organitzacions. Un cop dit això, des de l'abril del 2011, en què vam anunciar la creació de l'Assemblea Nacional Catalana, amb un gran acte que es va fer al Palau de Congressos de Barcelona, en vam dir la Conferència Nacional per l'Estat Propi, en aquell moment diguéssim, no vam parlar específicament de l'Aran, no vam incloure l'Aran en els estatuts o en la documentació, perquè teníem una mirada, diguéssim, molt més general. I, sincerament, la nostra preocupació en aquell moment era com articular una organització creada al Principat amb altres possibles organitzacions semblants que es poguessin crear a la resta del territori de llengua catalana. El que sí que el secretariat en aquell moment, estem parlant del 2011, tenia era l'obligació d'impulsar i coordinar la formació d'assemblees territorials i sectorials també.
i ho va fer tenint sempre clar que la Vall d'Aran hi havia de ser en ple dret, és a dir, que hi havia d'haver una assemblea territorial per a la Vall d'Aran. I el mes de setembre de 2013, aquesta assemblea territorial de la Vall d'Aran ja es va anunciar i constituir. Per què fer? Doncs entre amassar aranès i partisans de la independència de Catalunya, ben clarament. Es va presentar el 28 de desembre d'aquell any, comptant amb la intervenció de Carme Forcadell i la presència, si em permeteu, doncs, significativa del síndic d'Aran. Al cap de dos dies publicava un important manifest que no llegiré, però que tenia, demanava bàsicament tres coses: coses als aranesos, coses als catalans i coses als occitans. I venia a demanar a cada nivell, doncs, el suport del poble i de les institucions a l'objectiu de l'Assemblea Nacional Catalana. L'Assemblada Nacional Catalana en Aran, doncs, té la seva pàgina a Facebook, esteu convidats tots a visitar aquesta pàgina, que és en occità, només faltaria, i que, per exemple, doncs, recull la concentració de suport als imputats pel 9-N, que es va fer el 13 d'octubre l'any passat, davant del Consell General d'Aran, perquè en un país on no se deixen meter urnes, no hi ha democràcia, tan senzill com això. La nostra tasca a la Vall és principalment contrarrestar la propaganda constant que arriba als aranesos en contra dels nostres objectius, de la independència. I agafo d'un diari tres frases que llegiré, enteneu en castellà, no? Aran quiere ser español y catalán, lapidari. Los araneses que gozan de autonomía y lengua propia están en contra del proceso secesionista. Per tant, ja està tot decidit. I en aquest diari troben algú que es diu Iñaki, que afirma que social y culturalmente, por nuestra condición pirenaica, estamos más cerca del País Vasco que de Cataluña. O sigui, hi ha una distorsió manipuladora, propagandística, constant, al qual s'estan sotmetent els aranesos, també diria, i tota la resta d'habitants de Catalunya, i que l'Assemblea té especial interès en superar. Pel que fa a Aran, doncs l'Assemblea intenta no entrar en concrecions de cara a la Catalunya independent. Per què? Ja s'ha dit, és responsabilitat i dret dels aranesos definir la seva relació amb la resta del país. Crec que hi ha un sentiment generalitzat que el poble aranès forma part de la nació occitana i que nosaltres, si més no, li respectaríem el seu dret d'autodeterminació si, per exemple, decidís unir-se políticament amb un estat de la resta d'Occitània, força improbable, però això és un tema a part. Crec també que els socis de l'Assemblea tenen ben clar que el poble de Catalunya s'ha configurat a l'entorn de la llengua catalana, que és la seva, i que de la mateixa manera la Vall d'Aran s'ha configurat al llarg de la història a l'entorn de la llengua occitana, que és la seva. Per tant, hem de mantenir i reforçar l'esperit dels estatuts del 79 i del 2006 i la legislació corresponent, pel que fa al reconeixement oficial de l'Occità d'Aran, i pensem que tot això és molt més avançat i respectuós amb l'aranès del que va ser el text, per exemple, del mític, de l'històric, del llegendari Estatut de Núria. Ho demanava tot i no parlava enlloc de l'Occità ni de l'aranès. Sense que suposi una posició oficial de l'Assemblea Nacional Catalana, sí que hi ha una sectorial de sociolingüistes, alguns membres aquí presents, que ha anat elaborant un document que no arriba de moment a dues pàgines, en què equiparem tres cops el català amb l'occità d'Aran. I no el citaré del tot, i així acabaré, ja m'està vigilant el Vicent de moment, no m'ha fet cap cop de polsa, això s'agraeix. La primera cita seria: el català és la llengua pròpia de la nació catalana, de la qual forma part del Principat de Catalunya, així com
l'occità oest de l'occitana, de la qual forma part la Vall d'Aran. Aquesta és una. Una segona, l'objecte d'una possible oficialitat lingüística. No ens agrada el concepte, això és un altre debat. Potser un debat per quan obrim el debat del públic. L'objecte d'una possible oficialitat lingüística han de ser les llengües nacionals i autòctones, català i occità, en llurs territoris respectius. I una tercera vegada que esmentem l'aranès, la política lingüística ha de tenir com a objectiu aconseguir el desplegament funcional del català i de l'occità aran en tots els àmbits d'ús propi. Així les coses, no dubteu que dins de l'Assemblea i no només a la mateixa vall hi ha una voluntat clara que l'occità d'Aran torni al seu lloc natural, desenvolupada durant segles de preeminència social, això sí, a través de polítiques decidides democràticament. Gràcies. Bona tarda. Bona tarda, moltes gràcies a tutti, moltes gràcies a Caoc per aquest acte. Moltes gràcies per aquest acte, però jo qüestion, i a tot el procés, tot el procés d'independència de Catalunya, d'un que s'ha portat a la elucubració, a la argumentació, a que hi hagués discussions en diverses estructures, en diversos grups socials. Era mi impressió que, en general, l'avenç d'aquestes estructures, l'avenç de totes aquestes discussions, no se mos ha tingut ben en compte. Parli sobretot de discussions de moviments socials. No se mos ha tingut ben en compte. O no se mos ha tingut en compte, o senzillament s'ha volgut a la frase típica de salvar a mala consciència en bona forma, i a viatges s'ha volgut justificar és oficialitats de més plantejaments territorials, bàsicament, causa que en principi a nosaltres no ho seria de tot favorable. I ja diré que exactament jo no pugui portar jo a posició de l'Institut d'Estudis Aranesi perquè és un tema que no ha entrat encara en discussió l'avenç de la nostra joana estructura. Però jo a causa ben clara, volem avançar, volem anar a més drets en a Catalunya independenta, volem anar a més drets lingüístics que no pas en a Catalunya autonòmica. Si no, en fi, per a causa ho veiem molt clar. Per l'altre costat, nosaltres som optimistes davant de tot aquest procés, molt optimistes. Pensats que l'Estatut del 79 parlava de protegir la parla aranesa. Això és el que deia l'Estatut del 79, res més respecte de la llengua. En canvi, en 2006, el nou estatut, l'EU oficial de Catalunya, extraordinari. Encara no ho hem reaccionat molt, encara ens costa de creder, encara pensem que hi ha un miracle. A nivell sociolingüístic, a nivell internacional, hi ha un miracle. Hem un territori de 10.000 persones. I per tant, que a mera punta d'un iceberg de la llengua, de la literatura més prestigiosa de la història de la literatura europea. I per tant que ho hem dut, hi ha una sèrie d'arguments que van més enllà del territori de 10.000 persones. Però en tot cas, encara ens costa de reaccionar. Per tant, aquell que hi ha més lluny al davant de treball i de reivindicació. Per tant, entenc que hi ha hagut una certa dificultat a viatges de reaccionar a certs nivells davant d'aquest repte tan important. Jo crec que de totes maneres s'ha avançat. Per tant, que hi ha accions puntuals que dilleu s'haurien de tirar davant. També hi serà mancant des que les vulguin reivindicar, des que les vulguin promocionar. Però guardats, sento la llei de l'Occità. Jo l'he de l'Occità que hi modèlica, que hi interessant, que hi avançar els nostres drets. I això és important. S'ha creat l'Acadèmia, deixant-me que et digui de tot l'orgull, l'Acadèmia de la Llengua Occitana. Ell era soleta acadèmia que existís en territori occità. En tot el territori de 200.000 quilòmetres quadrats que hi ha territori de la llengua occitana, no hi ha cap altra acadèmia. Entenés perfectament que París, a França, a totes les seves acadèmies en París. A Catalunya, a totes les seves en Barcelona. De veritat, vull dir que no...
que era solenta i existent en territori occità i resta. I ara no vau haver, no vau haver més propaganda de la cadena, o quasi que me brindin les vostres institucions o venguen a parlar que vulgueran. I darrerament, en gel de 2015, s'aprovava que el Parlament de Catalunya era la llei del règim especial d'Aran, que ha passat d'allà un senyal desapercebut en certs continguts que el representant de COC nomentava la primera frase de l'article 1 que dits Aran i la realitat nacional occitana. Llavors que hi ha un addicional que dits el Parlament de Catalunya reconeix el dret de poble aranès a decidir el seu futur. És molt important aquestes frases. Se reconeix a la Val d'Aran com una nació, com un bocí de la nació, i una nació. Ja digui el president de la Generalitat en Madrid no va guaire. Com a l'Olembau el senyor Girbau. Són molt importants aquestes declaracions, però és que encara hi ha un detall més molt important en tot de tot això, que veiem que s'ha avançat. Soraya Sáenz de Santa Maria, amassada també cobert de Catalunya, signec, si és o sap més, jo veig, exactament ara que els continguts d'aquesta llei d'Aran eren constitucionals i que no anaven a plantejar cap de tipus de recurs d'inconstitucionalitat. I aquesta llei també dits que l'occità ell preferent en la Val d'Aran en les administracions del país. Això que ha valut un recurs d'inconstitucionalitat en català o que valgui un recurs d'inconstitucionalità de l'occità de la llei de l'occità i que encara hi pendent de resolució i que hi hagi suspensió cautelar, no sé, les amenaces més, resulta que també la llei de règim especial d'Aran s'entra de forma més positiva i firma el govern espanyol, el signe del govern espanyol. Què vull dir? Vull dir que finalment, també la tossuderia de l'aranesi, que no hi ha res més que una tossuderia copiada dels catalans, de vera forma, era voluntat, era consciència dels catalans o del poble català de les seves institucions, ho hem avançat força. I anem contents amb el que ho hem avançat. I pensi que hem en un bon posicionament com hem de seguir en aquesta línia, hem d'estar presents, jo me'n dono d'aquelles propostes de Constitució catalana que apenes ens han en compte o que ens deixen aquí un senyal marginal. Però és que al final qui haurà de decidir són les institucions araneses i el poble aranès, en tot cas el Parlament de Catalunya. I aquí jo soc absolutament tranquil que hi ha un bon nivell de consciència en aquests moments de forma majoritària. I et deixaré aquí, no? En tot cas el que... Hola, bon vespre a tothom. En primer lloc agrair al... Sentiu? En primer lloc agrair al CAOC que ara me l'ha convidat a aquest acte. I ara quan estàvem parlant els altres ponents, jo anava pensant, això hem dit un debat i jo crec que debatrem poc, però això que estem tots bastant d'acord. Però bé, una mica us explico. La Plataforma per la Llengua és una ONG que vetlla pel català, no per l'occità. Evidentment, català i l'occità estem a Catalunya, convivint, plegats. I la nostra posició ens sembla que és molt concordant amb la que ha explicat abans el Marçal del CAO. Evidentment, l'Aran ha de ser el que els aranesos vulguin. Això és sentit comú, no? La gent que no costa entendre, però em sembla que aquí tots estem d'acord. Evidentment, pensem que l'aranès ha de ser també idioma oficial de les institucions de la República. I per fer-ho curt, potser el que penso és que el que caldria és totes aquestes preceptes de la llei que no s'han aplicat, aplicar-los, amb especial èmfasi, jo crec, a l'ensenyament. L'ensenyament sempre és un apartat important de qualsevol llengua. I un tema que em penso que no surt a la llei, però que també seria molt important i que altres llengües petites, penso en el romanx i el lapó, per exemple, sí que tenen, són medis de comunicació propis. Jo crec que si es desenvolupa la llei, l'ensenyament és com toca, ja es tenen medis de comunicació, tenim moltes coses guanyades. Molt bé, passa poques vegades que les taules poden tenir tant d'ordre i tanta consciència de temps, per tant tenim temps, és la bona notícia.
Organitzar el debat relativament senzill, jo us demanaria que ho demà, que vulgui la paraula. Em dic Sebastià Sardiner, vinc a títol personal, però no puc obviar que sóc un dels coautors, els 17 coautors de la proposta de Constitució de Constituïm, en el que, com que hem treballat molt el tema de la llengua, hem llegit la vostra llei, la llei de l'Aran, i hem escoltat sobretot moltes opinions de tot el que la gent ens va dir, vam incorporar o vam intentar incorporar, coincideix plenament, em sembla, amb aquesta proposta de Constitució de la República Catalana, amb el que heu dit. Com que és molt curt i no tarda més de 30 segons, us llegiré el que diu amb llengua i us llegiré el que diu amb el Aran. La llengua està regulada en l'article 3.3 i pel que fa a l'occità diu: la llengua occitana, denominada aranès a l'Aran, és la llengua d'aquest territori i és oficial a Catalunya en els termes que desenvolupi la llei. L'article 6 parla exclusivament de l'Aran, cosa mai vista, que parli exclusivament un article de l'Aran. Catalunya reconeix l'Aran com una realitat occitana dotada d'identitat cultural, històrica, geogràfica i lingüística defensada pels aranesos al llarg dels segles. És evident que hem estudiat la vostra llei quan hem fet tot això, perquè hem d'aprofitar tot el treball fet. El punt 2, la República respectarà i empararà aquesta singularitat de l'Aran com a entitat nacional singular dins de Catalunya, la qual és objecte d'una particular protecció per mitjà d'un règim jurídic especial. No ens fiquem aquí si serà república, si serà federal o confederal, es deixa obert. I l'últim punt, es reconeix al poble d'Aranès el seu dret a lliure determinació. I per oferir altra vegada al Parlament de Catalunya, tal com hem ofert aquest test, perquè ho tingui en compte per quan en el seu moment haguem de fer veritablement la Constitució. Només volia dir que un dels objectius que ha dit el Marçal em sembla molt important, que hi hagi estudis d'occità a les universitats de la capital de Catalunya, de Barcelona, i per tant això cal negociar-ho amb el sistema universitari català, quan més abans millor, si ara vulgui bé. L'occitanisme diu: mai que mai treballar a la divulgació que nostra de la literatura occitana o de sa riquesa cultural o de sa tradició. Però molts seran interessats per l'Occitània, pas tan solament per de drets abstractes, mas per sa capacitat d'atirar l'una atenció. La gent s'interessarà per l'Occitània, la gent, l'opinió pública, la societat civil, les entitats i els particulars, el jovent, per la riquesa d'aquesta cultura, enllà de les institucions, enllà de les lleis. I s'ha fet molt poca feina en 10 anys, en aquest sentit, serà fet molta a nivell jurisdiccional i a nivell institucional, però queda moltíssima cosa per fer de cara a la gent. Aquest full està ple de propostes concretes. Què es farà en concret perquè es puguin anar aplicant progressivament, en la mesura que sigui possible, que no s'hagi fet fins ara? O tornarem d'aquí a 10 anys una altra vegada a demanar-nos de què es fa expandir aquells drets aranesos? Un més cent. Més cent al mateix dret. Els aranesos han la personalitat, han els representants, han el dret, han la legitimitat històrica. Els occitanistes senten solament damunt dels solets, havent pas cap d'institució, havent tan solament la cultura. Els occitanistes treballem des de la cultura, des de la riquesa del patrimoni, des de la literatura, no des de cap altra legitimitat. Els aranesos sí, i aleshores hi ha un diàleg amb les institucions. Vull dir que hi ha, en aquest sentit, un cert desequilibri que feia l'hora d'avançar els dos àmbits, els dos domenis, mas no sé si m'hi ha explicat. Sí. Doncs he observat, he constatat les dificultats de l'estat francès de fa voler les causes. Aquí a nivell jurídic és evident que se fan de causes, mas la practico, la l'oferta se fa de la divulgació a cosa d'una altra causa. Hi ha encara de munt que sap pas gran cosa de l'occità aquí a Catalunya, doncs cal continuar de parlar, de mostrar als mitjans de comunicació amb els catalans, i perquè sé que una informació fa quelques mesos, al mes de juny, la línia 4 del tram de Montpellier
visc unes caus en occità, són els noms dels arrels de tram en occità, és la seva línia que ho fa. Em sembla que és perquè s'ha ampliat la línia i com ara la regió de Montpellier de Toulouse és un occitano, les autoritats turusencos però han demandat a Montpellier, al Cons de Montpellier, de mentre els anuncios dels arrels de tram en occità, de que és una cosa nova. E, bon, com la resta de referència és García Lorca, hem de pensar que com és occitano és com el sud d'Espanya, doncs acó de veure què passa a nivell d'opinió pública. Mas so que vegi és justament que hi ha un munt que se'n diu acó de l'occità, se demana quina llengua és. Penso que és espanyol, n'hi ha que diuen. I d'altres diuen, sembla que és occità o un pato és per aquí. Doncs hi ha qui conté positiu en un amacó, és que el munt s'interessa al xapau d'aquí. Estic molt d'acord amb el que deia el senyor Figueres. Què farem d'aquí 10 anys? Tornarem a dir què hem fet. I en aquest sentit, també estic d'acord amb alguna de les reflexions que es feien ara, que poca gent sap què és l'Occità Catalunya. Us convido a entrar al YouTube del CAOC. Hi ha un vídeo d'un minut 30 segons titulat Què en sabem de l'Occità? I veureu doncs, tota gent agafada pel carrer que se'ls demana quantes llengües oficials hi ha Catalunya. I no us estranyarà si us dic que tothom respon català i castellà. Bé, en el millor dels casos, en algun cas fins i tot castellà només. Però en qualsevol dels casos, que jo sàpiga, ningú de manera espontània diu català, castellà i occità. En aquest sentit, i pel que fa a la primera intervenció de la persona que constituïm, a mi el que m'agradaria dir, i crec que és una idea que compartim no només la gent del COC, sinó més gent del país i que en parlem i estem d'acord, és que evidentment els aranesos hi tenen molt a guanyar i han d'estar molt interessats en una futura república que tracti encara millor el seu país i la seva llengua. Però és que, si m'apureu, els més interessats no només a això, sinó a desenvolupar la llei de l'Occità i que Aran i la seva llengua en la futura república tinguin la dignitat que es mereixen, hem de ser els catalans. Hem de ser els catalans els primers interessats. Bàsicament per dues raons que van molt lligades. La primera, perquè Occitània i l'Aran en aquest cas, és una oportunitat pels catalans per deixar enrere els vicis de l'estat espanyol. Hem de poder demostrar que no només volem marxar d'Espanya, sinó que volem marxar de les maneres que té Espanya d'entendre la cultura, les cultures i el món. I per tant, això és una oportunitat que ens brinden, en primer lloc. I en segon lloc, Aran i la llengua d'Aran, en una futura república, actuen d'antídot en funció de com de les polítiques que faci la nova república. La nostra minoria cultural i lingüística, històrica, pot actuar d'antídot contra les intransigències i les intoleràncies. És a dir, podem demostrar al món que nosaltres sabem tractar les minories històriques com d'altres països no han sabut tractar. I això és una obertura de mires, perquè poder fer entendre als nostres ciutadans que no som una gran dilíbria, perdó, sinó que a casa nostra convivim dos pobles des de fa molt de temps i convivim amb tot el que la paraula convivència vol dir, jo crec que això és un missatge molt potent que no podem desaprofitar com a catalans. Que en propostes de com ha d'estar la llengua en la futura república o com haurà d'estar, quin paper haurà d'haver en la Constitució, el moment que dir de viatges és que si justifiquem l'occità, els mateixos arguments serviran per al castellà. I això és fals. Això és fals. I precisament al contrari. He dit la defensa per part de Catalunya de l'occità pot servir precisament de cunya per reforçar més el paper de preeminència del català. I això és un d'aquells arguments que a viatges no emplegam suficientment. Nosaltres ens espantem quan sentim això, és que en certs sectors de viva defensa forta del català, de que en defensar occità direu justificant el castellà, en un lletal de cap de manera.
Jo estic d'acord amb tot el que s'ha dit aquí als membres de la mesa, que encara estic, ho subscric, em sembla correcte, però si mirem la realitat ara, en aquest moment, perquè el que heu dit i tot el que ja són propostes de futur que em semblen bé, però en la realitat d'ara tenim que falta concreció de la llei actual de concretar-la, de reglamentar-la perquè es pugui aplicar. M'explicaré. Està molt bé que hi hagi la llei, que faci grans propostes, però les lleis serveixen i són útils quan arriben a la concreció. I la concreció vol dir que una persona, per exemple, truca a l'administració i la tenen en aranès perquè és possible. O pot fer una acció amb l'Occità de l'Aran, etc. Cal aquesta. I això ho veig que està per desenvolupar. I això ja ho podríem fer. I, per tant, això és important perquè ja hem de partir d'un fet, i aquest és jo penso que és un fet. Hi ha una qüestió de volum demogràfic. La Vall d'Aran té les dimensions que té i poblacionalment té el volum que té. Si la Vall d'Aran a hores d'ara fos 500.000 habitants, segurament que estaríem parlant ja d'unes altres coses. És a dir, la reclamació i la reivindicació de l'Aran seria molt més forta. No és així. Per tant, com que són pocs, mira, això passa. Doncs no, perquè encara que s'és poc, el dret és el mateix amb els habitants d'ara que si fos el dret és el mateix. Per tant, el que hem de fer és contrarrestar i tenir això present i no perquè són pocs, doncs deixem passar que les coses, mira, si es reglamenten bé, si no també. Per tant, jo veig aquest dèficit perquè això ja ho podríem fer. Està molt bé totes les voluntats futures que tenim, estan molt bé, però comencem-les a aplicar ja. Acabar-se de reglamentar, les hem de complir. Aquí tenim un país que som experts en fer lleis amb referència a la llengua, hi ha unes quantes que són fantàstiques, que només depenen de nosaltres i no es compleixen. Per tant, és com continuar el teu argument, no donar-te la raó, sinó donar-te-la i més, diguéssim, però vull dir això, fer la llei, fer el reglament que toqui i després fer-ho complir. Sobre pauses de futur, m'estilleu, creï que m'ha parlat jo, causa força important, que calaria divulgar-la força més entre el poble. Que calaria que vinguéssim molt popular. En Barcelona, digueu, hi ha un municipi de tot el món que hi ha més aranesi. En un saig se guai aranesi si hi ha en aquesta sala ara mateix. Jo no l'he vist guai, dic, un saig. Hi ha un, dues, tres. Tres aranesi en la sala. I el que volia constatar. No puc ser el debat que hem ara teoritzat el futur i caucarrers que l'hauríem de portar al poble com a caucarrers que siguessin molt més popular, que siguessin molt més en carrer, molt més en debat social. Que digueu i caucarrer que mos calaria ara. Sé que no, arribarem al futur. Tampoc en la teoria, però no hi haurà cap d'aranès que volerà tot a prop. Era causa i ben ben aquesta. Era nostra petitesa i el que hi ha que si avui siguem tres, però és que digueu tres de 10.000, si comences a fer números, digueu i comences a fer molt, eh? Vull dir, no sai, ja no queda té tan ràpidament. En tot cas, seguís que insistim que hi ha un nivell d'acció en el llum de la història recenta, l'avenç del poble aranès important en favor de la seva llengua. Ara, el que és extraordinari no és solet que hi hagi tres aranesi, sinó que hi hagi, ho hagi genial, 150 catalans. Per tant, home, i que ens sentem a la polluts l'avenç d'aquest, que aquesta és la diferència, de si l'Aran sigués en Aragón o sigués en nord de la frontera. I aquest té un valor extraordinari que també ens acollem, ens defensem, ens reconeixem, ens valorem, ens volem, ens ajudem. Jo soc de Barcelona, ma me considero occità de Montpellier. Hi ha d'altres que són occitats, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 13, 14, 15 persones, però pa, sóc en compte del meu nombre d'occitats. Dius, cal dir-ne que és interessant, perquè a pas que tres araneses hi ha força mai d'occitats que araneses. És positiu. Bona tarda, Guti. De la meva part, sobre que hi ha una reflexió que creïc que ha sigut que mos cal encara, sobretot en Catalunya, un xinyalet d'autocrítica i de reflexió, però m'ho reduïa a causa, no? Membrem dir quan el senyor Tardà s'ajec ve viatge de parlar en català en Congreso de los Diputados, no? Bé, molta gent se li direc
Xus, et sembla bé que acabava, bueno, que seria ell el senyalet, no? Era tresor de Mundial. Bé, ara cercau bé, perquè em va bé, es volia dirigir la realitat d'això que passa quan era diputada aranesa que avui en Parlament de Catalunya, des de mes de gener, bueno, i això sé que en premsa, no? Hi ha un titular així que dic, la diputada de la CUP, rozando en esperpento, la nova diputada de la CUP solo hablará en aranès. Això ja sé que en un diari espanyol, és diari. Ok, avui comprenc, no? Més, ja hi ha un titular així que dic, la nova diputada de la CUP solo hablará en aranès en la tribuna. Això ja sé que en La Vanguardia. No ja sé en web diari com a La Razón o La Razón o l'ABC o qualque arrencatau. Sóc un vídeo de Macó i que creï que buscava encara des de Catalunya hi havia reflexió, molt més pregunta en aquesta direcció, no? Perquè vulgui, com ha dit el dret de parlar més en Parlament, encara llegeixen aquests titulars en diaris d'Asiu. Creï que buscava encara molta autocrítica. Fos un occità que de fet és residual, si mires de fet el continuum lingüístic occità, és només un sentit del passant, però és mínim. I no promocionar més aviat un occità de consens, un occità normalitzat o un occità estàndard. I, bueno, senzillament, quina opinió tenia, quina visió, quina visió hi ha. A Carla, tot el protagonisme ha canviat de poc ara el sentit d'aquesta trobada. No era tant això, aquesta trobada. En tot cas, avui, per casualitat, he portat jo declaració de l'Institut d'Estudis Aranesi en què això hi ha contingut. Per tant, m'oferís que en acabar, tensar un exemplar perquè n'he portat molt poc i perquè acaben de publicar, en parlar amb el vostre i jo i estona. Molt ràpidament et diria, nosaltres hi ha partidaris de les varietats heretades de la defensa d'una llengua estàndard que permet la comunicació entre tot el territori i entre tota la pàtria. Per tant, molt ràpid, però no volia ara fer un dia en això. Em sembla que tothom que és més. Jo volia fer dues preguntes a la diputada Mireia Boya. La primera, em sembla que no cal que contesti. La pregunta és, sisplau, no faci cas del que diu La Vanguardia i continuï treballant només amb occità aran al Parlament de Catalunya. Primera cosa, no requeriria resposta. I la segona seria, pensant en els aranesos d'aquí que tenen ganes de participar en definir el futur d'Aran a la Catalunya independent, hi ha hagut des de la societat civil fins ara almenys tres iniciatives per fer reflexions col·lectives sobre el futur del país en conjunt. Hi ha hagut el País que volem, que va recollir milers de propostes, hi ha hagut Reinicia Catalunya, que ha començat i que s'ha convertit en la Convenció Constituent Ciutadana de Catalunya, que tot això s'ha frenat, i aquí ve la pregunta, perquè el mes de juny les conclusions de la Comissió sobre el Procés Constituent van votar una sèrie de coses i una d'elles era que es demanava al govern que muntés un sistema participatiu transversal perquè els ciutadans poguessin participar en aquest procés constituent. I llavors la pregunta seria molt senzilla. Hi ha alguna novetat, alguna notícia que es pugui donar després d'aquest acord del juny? A part de tribunals constitucionals i fiscals i tot això, en el marc parlamentari i executiu? Gràcies. Bona tarda a tot. Primer de tot, a més d'esperpento, també me diuen borderline, perra sarnosíssima, tot un seguit d'insults que eren molt divertits, no? De l'Ege, Cuma era gent, antes que parlés en occità, perquè encara no hi havia cap intervenció, Cuma erodi a una persona que decidís exercir son propi dret a parlar en la llengua oficial en la institució
de tots els catalans i els aranès i que aquest Parlament, doncs, com a haver o dir, podria provocar aquesta reacció. Jo arribaré a la conclusió que es mereixi que ho diuen en català o els catalans són els que mereixi que ho diuen els que decidissin parlar en occità i, per tant, els aranès. En el que talla el procés constituent, i cert que s'aprovaran les conclusions que bueno, han estat suspeses i que per a col·locar per forca d'ell en tot el procés judicial, so que aprovarem i que aquestes conclusions, aquest procés participatiu que ha d'estar des de baix, on ha d'estar transversal, on podrà participar tot el món, les conclusions que gestin d'ací seran vinculants a la Constitució. Recupero la intervenció d'en Saber, perquè estic molt d'acord amb la reflexió que feia a propòsit del desenvolupament de la llei. I, de fet, jo torno a convidar-vos a llegir aquest document que ha elaborat el COOC, perquè veureu que aquí hi ha mesures, és cert, que costen diners. I en aquest sentit, de vegades, Òscar, de vegades, un dels motius pels quals les lleis no s'apliquen i no es fan complices a nostres és perquè costen diners. De vegades. De vegades és una excusa. En qualsevol dels casos, aquí hi ha mesures que costen diners, és veritat. Però n'hi ha moltes que si demà es volguessin aplicar, no costarien res. Per tant, el dubte és atroç, perquè el dubte és i perquè no s'han aplicat. Demanar-nos per què tot un seguit de mesures que no costarien pràcticament ni un euro, d'altres sí, evidentment, implantar l'ensenyament de l'occità a les universitats de Catalunya, això costa diners, crear la Secretaria d'Afers Aranesos i Occitans, això costa diners, en som molt conscients. També podem discutir de diners, i ens agradaria discutir de diners, perquè, segona pregunta que ens interpel·la, quants diners considerem que seria normal destinar a la nostra minoria lingüística i cultural? Quants diners són dignes per la llengua d'Aran? En percentatge, de tots els diners que tenim els catalans. Bé, són preguntes que ens interpel·len. I per tant, us convido a llegir el document i a respondre-les si podeu. Gràcies. Una remarca. Lleu un cita de l'estat francès. L'oficialitat de l'occità és un espai extraordinari. Nosaltres, a l'estat francès, hi somiem pas, moment, en aquesta esperança d'haver un jour una oficialitat. La perspectiva d'una Catalunya independent, d'un estat català, nos regaudís també. I jo me posi la qüestió del deber d'ingerència de la nova república catalana. Deber d'ingerència lingüístic cap a un estat francès lingüicidari. Hi ha 18 milions d'habitants en Occitània que són de refugiats lingüístics del dintre. Soc Albert Turull, professor de la Universitat de Lleida, l'única per cert que en aquests moments té estudis universitaris d'Occità. Val a dir que una requesta d'alumnes bastant limitada. Per tant, quan sento parlar de que hi hagi estudis universitaris d'Occità arreu i en particular a Barcelona, no em toca ara a mi aquí defensar la Universitat de Lleida ni res, perquè en el fons crec que el model universitari ha de ser diferent. No vaig per aquí a la meva intervenció. Però també hem de ser realistes perquè al final resulta que si hi ha 4 estudiants que volen occidental a tota Catalunya, només cal que els fem una cada universitat diferent. Però no parlo ara com a professor de la Universitat de Lleida, sinó també com a membre de la sectorial de sociolingüistes de l'Assemblea Nacional Catalana, jo no m'ho que ha parlat abans. I hem per fer un aclariment, perquè no hi hagués un malentès respecte d'una intervenció que hi ha hagut i un comentari que ha fet l'amic Josep Lluís Sanz en relació amb la territorialitat. Una decisió important en el sentit que el principi de territorialitat de les llengües, en aquest cas del català a Catalunya, de la resta de la nació catalana i de l'occità a la Vall d'Aran i de la resta de la nació occitana, és justament allò que justifica el seu caràcter de llengua nacional de la futura república i per tant llengua respecte de la qual s'han de concentrar tots els esforços de la respectiva normalització. No vol dir això, almenys jo no ho interpreto així, crec que no hem d'anar per aquí les interpretacions, que aquesta protecció, l'oficialitat, si fos el cas, etcètera, hagués de ser territorialitzada, en el sentit que el català fos
oficial a tot Catalunya, excepte la Vall d'Aran, on només fos oficial l'occità. Perquè és evident que això sigui anar enrere, i sobre la intervenció d'en Josep Lluís Sanz en aquest sentit, això sigui anar enrere respecte de la situació actual. I només cal dir que en la Catalunya, la República Independent de Catalunya, de Catalunya d'Aran, la situació de protecció, d'oficialitat, de futur rigor, de normalització de l'occità fos inferior a la que té l'actual comunitat autònoma catalana de la monarquia espanyola. Això faria riure, per tant, evidentment, no pot ser aquesta la interpretació, però em sembla que vagi, valia la pena fer la precisió. Sí, sí. De lo que és apareixut en aquest document, perquè clar, diria... L'ensenyament de l'occità en la seva doncs, variant, que després en parlaré, sigui referencial o fins i tot altres variants del territori i particularment també quan ens toca el nostre país, la variant aranesa, fos una cosa molt més accessible de com ha estat en els darrers temps. Si em permeteu, ja tinc el micròfon. Pel que fa, podria simplement això del model de lingüístic que s'ha preguntat, que el senyor Josep Lluís Sanz ha emplaçat persona del públic a donar-li, en regal, una obra o un opuscle que s'ha editat recentment, segur que amb prou seny, criteri, però això ja està resolt, ja està sobre la taula, vull dir, l'occità es fa servir als mitjans audiovisuals, als mitjans de premsa escrita, i se n'escriuen llibres, i aquesta qüestió permanentment surt a debat, però al mateix temps l'occità no s'ha aturat a causa d'aquest interrogant quin model fem servir. Se fa servir cadascú el seu, en algunes ocasions es pot triar una forma bé perquè ets en un altre territori i fa servir la forma d'aquest territori com una diferència a l'audiència. Defensa de la llengua amb una forma d'estat determinada penso que no és l'única via possible. O sigui, es pot estar perfectament a favor de la defensa, o sigui, a favor de la promoció d'una llengua i a més treballar-hi i ser-hi a peu de canó sense la necessitat d'una estructura d'estat determinada que si és favorable, evidentment, millor a veure, evidentment, en principi hauria de ser més positiu però que la llengua també té vida pròpia i per tant també estaria molt més d'acord amb el que ha opinat el professor Jaume Figueres que hi ha una cultura darrere i és aquesta cultura la que cal donar a conèixer i és aquesta cultura la que cal contribuir a desenvolupar. Gràcies. Des de força anys jugo d'un classes de Consell General d'Aran en Barcelona. Molts anys. Per jo ha passat moltíssimes promocions d'alumnes catalans en la major part. Malgrat, sóc una persona molt optimista, era mi intervenció m'he ensenyat molt pessimista, perquè trobo que m'he trobo ensenyat com a ser jove a la travessia del desert, m'he trobo ensenyat soleta. Pendent ara estic 10 anys en les quals era l'anès i oficial, jo penso que com avui hi ha baixada en quant a recolzament, a alumnes, i a reconeixement i a coneixement, perquè jo encara hi ara, en el moment que em diuen i que això digui, però estem, però em diuen i tu fas aranès? I qui va aranès? I què? I heu una paraula? Vostè em toca entendre això, no? Jo em queixa que de cara a l'administració i que els darrers dies avui hem hagut molt alumnat després de funcionaris dels Mossos d'Esquadra, ells venien, jo ja sabia que venien perquè les deuen punts els podien promocionar i tot això. Però ho vam defensar perquè hi ha hagut molti Mossos d'Esquadra, els més cursi, molti, en any encara, han estat persones que han vingut del primer any i que al darrer han passat tots els exàmens, han vingut a les classes quan han produït per un treball i han estat presents i valents. El darrer any això desapareixia.
els Mossos d'Esquadra em sembla que se les valora més ara que aprenguen, em sembla que russos, no sé què, que aranès, em sembla que és plus. Per tant, els cursos d'aranès, a web perdut, hi ha quantitat d'alumnats brutal. I ja ve que, en quant, leu, no hi ha ni un. En darrer moment, nosaltres ens inventarem. També, si més alumnes que per ací, per aquí deu anys, hi ha la història, el Consell ho va acceptar en un curs de conversa en aranès. No ell, un curs que haurà jo fet l'ús oficial, ni a res. Memòria i tenir el plantejament clar de per què tenim estudiants d'occità o per què no en tenim. Aquest any a la Universitat Autònoma celebrem el 22 aniversari de Jornades Occitanes, vull dir que fa 22 anys que estem celebrant, estem estudiant l'occità. Val a dir que l'occità va ser oficial per als nostres estudiants fins a la darrera modificació dels plans d'estudis universitaris, on es va decidir que l'occità passava a ser una carrera juntament amb el català, això cal dir-ho, i només a la Universitat de Lleida. Aleshores, evidentment, si tu en una universitat no pots programar una llicenciatura i no pots donar una sèrie de crèdits, no tindràs alumnes. És el mateix que potser passava amb els Mossos d'Esquadra. L'occità va ser oficial a la nostra universitat, inclús a l'escola d'idiomes. És a dir, que cal una decisió no només política pel que fa a l'oficialitat, sinó en quant a la redacció de plans d'estudis. Si nosaltres fem possible que aquests estudis donin una sèrie de crèdits i que siguin oficials, tindrem alumnes. Hi ha una anècdota que voldria recordar. A l'Occità, a la Universitat de Pau, fa uns 15 anys va tenir una gran matrícula. Per què? Perquè el govern francès va obrir l'Occità a les escoles de grau mitjà. I aleshores, d'aquesta manera, hi va haver molts alumnes que es van matricular i hi va haver unes quantes promocions molt importants. Si nosaltres aquí instaurem l'Occità en el nivell mitjà, el batxiller, on es cregui, encara que sigui minoritàriament, tindrem alumnes d'Occità. Però per això cal, primer, fer uns plans d'estudis adients on es reconegui l'Occità i, per altra, que la gent vegi viabilitat. I no reduir l'Occità a una opció descafeïnada només amb el català, vull dir, tu estudies català i Occità. No, perdoni, jo vull fer Occità. Jo recordo l'Efred Beltran quan ell va dir que volia fer Occità i ha hagut d'anar-se'n a Tolosa, per exemple, no? A Montpellier, perdó. I després els invito a veure la nostra web i molts dels que estan aquí han participat a les Jornades Occitanes de la Universitat Autònoma de Barcelona. És a dir, si nosaltres adequem la política educativa universitària a l'Occità, tindrem alumnes d'Occità. Gràcies. Jo que hi hagués un canal Occità en Catalunya, o en la Val d'Aran, i que aquest canal arribés a tothom l'Occitani. Dic-hi perquè la França, tu estàs dirà Nani, en el canal Occità, també perquè a com faria canviar les idees al món occità, occitània. I només volia fer una petita apreciació de quines són les tasques que ara mateix estem fent des del Departament d'Ensenyament per tal d'introduir l'occità i la llengua occitana no només a l'aula, sinó també en el coneixement per part del professorat. I penso que això és una passa molt important per fer cada cop més present la llengua en el sistema educatiu. I només volia puntualitzar dos projectes que ara mateix tenim en mà i que us volia fer simplement un tastet. Si voleu saber més, podeu accedir al web de l'Extec i en trobar tota la informació que vulgueu. Primer, recordar que el currículum a Catalunya, de fet, hi ha d'allà propostes per parlar de currículum. El currículum a Catalunya està marcat dins del que s'anomena un marc de plurilingüisme. Per tant, dins d'aquest marc, el que treballem per potenciar especialment aquest plurilingüisme és el que a Europa, de fet, està bastant en boga de parlar, que és sobre la intercomprensió lingüística, en aquest cas romànica. I és que des del departament apliquem uns projectes didàctics basats en la intercomprensió per tal que l'alumnat de cicle mitjà i superior de primària i de primer i segon d'ESO siguin capaços no només de millorar la seva comprensió lectora en català i en castellà, que també és una tasca que hem de desenvolupar,
sinó de poder entendre el 85 o el 70% dels textos escrits en romanès, en occità, en francès, en italià, en portuguès i en les que sigui. Per tant, dins d'aquest sistema d'intercomprensió estem aconseguint que actualment en prop de 100-150 centres hi hagi estudiants que ja comencin a conèixer aquesta etiqueta occità i a què és el que fa referència. Per tant, això penso que és una passa que a poc ens pot aportar a un millor coneixement. Aquest per començar. I després també, des de l'any passat, de fet, es va inaugurar, també en col·laboració amb el Jaume Figueres també, un curs de formació en línia per professorat. I penso que aquest és l'altre nivell a què hem d'arribar, formar el professorat per tal que tinguin coneixements de llengua i poder-los aplicar d'alguna manera o altra a l'aula. I de fet, un sol detall que penso que és interessant, l'any passat vam tenir 100 inscrits i aquest any hem tingut 48. Per tant, la data penso que és molt important tenir-la en compte, perquè d'aquesta formació en surt després un projecte col·laboratiu que es basa en la constitució d'un repertori d'activitats i de tasques obertes al públic en general i als professionals més concretament. Per tant, a poc, també des del Departament d'Ensenyament anem creant petites cunyes de presència de l'occità a l'aula i que permetin desenvolupar-la fins a nivells més superiors. Gràcies. Vull dir que sí, perquè hi ha gent que no se sent com a occità com a nació, però ho sent així. Jo crec que hem desenvolupat, hem aprofitat l'occità per apropar-nos més als occitans de l'altre costat dels Pirineus. Jo he treballat amb això, he posat aquí algunes persones que em coneixen bé, he treballat amb un PEI, he treballat amb ESIERS, he treballat aquí també amb el Sanso Casau i he vist clarament que hi ha un potencial increïble. I al nivell de la televisió o a la ràdio hem de fer això, treballar junts i fer una xarxa cada vegada més forta, encara que els mitjans siguin econòmicament petits. Quan saps que el referèndum en Val d'Aran guanyarà Eroc. En sóc convençudíssima, perquè... Demora. A part de tio i jo, que ja hem convençudes de que Val d'Aran s'ha de quedar en Catalunya, que és el millor que ens pot passar, hi ha resums des que cau en pedagogia. De la mateixa manera que diem cau en pedagogia de la realitat occitana ací en Catalunya, cau en pedagogia de tot el que hem tingut gràcies a Catalunya. Però no s'ha dit en Aran. Se demana més, però no s'ha dit gràcies. Ara veig ho digui. Veten de Catalunya i veten de l'hospital en Saragossa. Veten de Catalunya i no podràs estudiar en la Universitat de Lleida, ni de Barcelona, ni de Girona. Veten de Catalunya i per tot govern. Veten de Catalunya i per la gestió pròpia de la sanitat. Veten de Catalunya i per la gestió pròpia dels recursos turístics, dels boscos, de la caça, de la pesca, dels espais naturals protegits. Veten de Catalunya i que podria seguir amb cada article de la Llei d'Aran. Te daré la llista i ella tal com acabo la campanya. Aquí claríssim. M'agradaria cloure l'acte, per cloure aquest acte, dir unes paraules en nom del CAOC. Pensem que com a entitat que som, amb gairebé 40 anys dedicant-nos a la difusió i promoció de la llengua i la cultura occitanes a Catalunya, havíem de donar el nostre parer sobre les mesures de protecció de l'occità a casa nostra i posicionar-nos sobre les perspectives d'aquesta llengua en la nova república. Creiem que les polítiques de foment, protecció i promoció de la llengua i cultura occitanes a Catalunya ho són també dels ciutadans d'Aran. Ara bé, entenem que els aranesos no en són els únics beneficiaris, sinó que beneficien directament el conjunt de la societat catalana. Actuen de mirall i de termòmetre dels nivells de respecte que tenim envers les minories històriques i culturals del nostre país. Allò que esperem d'aquestes polítiques és que actuïn d'antídot contra les visions lingüísticament i nacionalment excloents i a la vegada fomentin una societat més oberta i permeable. Totes aquestes propostes per la llengua i cultura occitanes a Catalunya són també la millor carta de presentació de Catalunya al món. Tenim al nostre abast de ser un cas únic a la Unió Europea i gairebé únic al món de república democràtica que vetlla amb un respecte escrupolós per la seva minoria històrica i cultural.
No ho entenem com a despesa, sinó com a inversió. Una inversió en la cultura i en el benestar. Ens caldrà també tenir molt en compte, en la república que estem construint, la realitat binacional de Catalunya, fixada en l'article 1 de la Llei d'Aran de 2015, el qual defineix l'Aran com una realitat nacional occitana. Aquesta realitat vol dir que el territori de la nova república comptarà amb dues realitats nacionals diferents, i això no ho podem oblidar. En aquest sentit, creiem que la millor manera de garantir unes polítiques de foment, protecció i promoció de la llengua i cultura occitanes a Catalunya, a l'alçada d'un estat modern com el que volem la majoria dels catalans, és constituir de manera consensuada per les dues bandes una república confederal amb dos estats lliurement associats, Catalunya i Aran. I aquesta república confederal hauria d'establir el català i l'occità, llengües de la república. Bé, i per acabar, i en nom del CAOC, vull agrair la participació en aquest acte dels senyors Miquel Estrubel, Òscar Escudé, Josep Lluís Sanso Casal, així com de Marçal Girbau del CAOC. A més, hem tingut el privilegi de tenir com a moderador el senyor Vicent Partal. Moltes gràcies i a tots els que heu vingut avui aquí. Gràcies i a tots. I abans que marxeu i per celebrar-ho, esteu convidats a una copa de cava. Fins la propera. Gràcies.